Al voltant de 200 persones tallaren el diumenge pel matí la C60 des de la rotonda d'accés a aquesta carretera entre Otos i Bèlgida per participar en una nova marxa reivindicativa per a frenar la planta de residus animals projectada en la Pobla del Duc. Una nova mobilització que es produeix després de més de 7 mesos des de les eleccions autonòmiques, quan el bipartit va prometre paralitzar les instal·lacions. Més de 40 associacions de la Vall d'Albaida i altres comarques integren aquesta plataforma. Diversos representants polítics se sumaren a la convocatòria del diumenge, on no faltaren els alcaldes de les poblacions afectades, a més de regidors d'Alfarrasí, Palomar o Ontinyent. Per primera vegada participaren càrrecs de la Generalitat, com és el cas del secretari autonòmic de Medi Ambient. He vingut a fer costat una reivindicació que em pareix d'allò més justa, que és la negativa o l'oposició de les comarques, de la comarca de la Vall d'Albaida, dels pobles de la comarca de la Vall d'Albaida, a la instal·lació d'esta planta d'incineració de residus animals en la Pobla del Duc. Crec que bàsicament és una iniciativa que no té sentit perquè ni la vol la gent ni pareix que hi hagi cap necessitat concreta i per tant crec que això d'alguna manera ve a posar en dubte o ve a posar en crisi el que pot ser un model de vida en esta zona del país que està més dedicada a lo xicotet, no? I a lo delicat i a l'amor per a lo xicotet i per la terra i pel país, que no aquesta instal·lació que d'alguna manera ve a trencar aquest equilibri que s'està formant, aquesta imatge de la Vall d'Albaida, que és la imatge d'això, no? De lo bonic i de lo pròxim i de lo xicotet, i que una planta ho vindria a trencar, no? Quan així tot el que és el model econòmic, el model turístic i el model agrícola va just en direcció contrària.